Hola, jo soc en Gorka. Jo soc en Angie. Jo soc en Jennifer. I jo soc Nike. I avui vos presentarem els textos periodístics. La premsa és el conjunt de publicacions impreses, especialment els diaris i altres periòdics. Una agència de premsa recull informacions periodístiques en els llocs on es produeixen els esdeveniments. Les classifica i les transmet a les empreses subscrites i poden distingir de dos tipus, d'informatius i d'opinió. L'informació. Informar significa posar algú al corrent d'una cosa, transmetre uns coneixements. Els responsables de transmetre la informació són els mitjans de comunicació, la premsa, la ràdio i la televisió. La informació és un mitjà de comunicació en què hi ha un emissor, un missatge i un receptor. Gèneres informatius. Es caracteritzen per l'objectivitat, la transmissió de la informació tal i com és, sense afegir-hi valoracions ni matisos personals. El llenguatge és precís i clar. N'hi ha tres tipus, la notícia, la crònica i el reportatge. La notícia informa d'actualitat i respon a les preguntes què, qui, quan, com, on i per què. La crònica informa de fets però aporta més informació. El fet és analitzat per un especialista en el temps. Reportatge relata fets actuals o no investigats pel periodista. Més extens que la notícia i aporta més dades. Opinió. Són aquells que tenen l'objectiu de formar el punt de vista del lector. L'estructura de l'opinió és la tesi, l'argument i la conclusió. La tesi és ubicar el tema, l'argument demostrar les proves i la conclusió consisteix en la part més important, on es du l'argument més persuasiu. Gèneres d'opinió. Expressa la idea d'una persona sobre un fet determinat. Són subjectius i segueixen l'estructura del text argumentatiu. Gèneres d'opinió. Editorial. Article que expressa el punt de vista de la direcció del diari. Cartes al director. Espai del diari reservat perquè el lector expressin opinions personals d'un tema que sol ser d'actualitat. I crítica, comentari voluntari. Article d'opinió. Expressa el punt de vista de qui redacta sobre un fet determinat d'actualitat o d'interès humà. I això és tot. Gràcies per la vostra atenció.